Estic en Podem perquè crec que és el que cal en una situació d'emergència social i política com la que patim. Podem és un moviment que se vol estructurar des de baix, de manera assembleària i seguint l'estela del 15M. Podem és també un moviment que vol canviar les polítiques que s'estan desenvolupant a escala europea i estatal, polítiques neoliberals que nosaltres volem canviar per a posar-les al servei de la ciutadania. Volem que governi el 99% de la població en lloc de fer-ho l'1% que ho està fent actualment. Volem que governi la gent treballadora, la gent de a peu, el ciutadà del carrer, en lloc de fer-ho el Banc Mundial, el Fons Monetari Internacional i el poder de Brussel·les. Volem, en resum, que es faci en realitat els vells ideals de llibertat, igualtat i fraternitat. Anem a aconseguir això mobilitzant a la gent en el carrer i organitzant-la des de baix. És important aconseguir una bona representació institucional, un bon resultat electoral o fins i tot, en un moment determinat, poder formar el govern. Però sense la mobilització des de baix i sense la pròpia autoorganització de la gent, és impossible dur endavant els objectius que nosaltres perseguim. Podemos. Podem. Podemos.